El col·lectiu de iaioflautes ha fet la seva primera acció a Sabadell aquest divendres. Després de trobar-se a la plaça Doctor Robert, s'han dirigit fins a una sucursal de Deutsche Bank, on han llegit el seu manifest. Els iaioflautes han protestat contra el rescat a les entitats bancàries i especialment, en aquest cas, contra bancs alemanys que van especular amb la bombolla immobiliària al sud d'Europa. A més, han mostrat la seva solidaritat amb les famílies desnonades y todas aquellas personas que es troben a l'atur. El gobierno no tiene en cuenta a la gente que cobra una miseria. Oigo mucha gente llorando a través de la emisora de radio, que no tienen para comer, que les han quitado las ayudas, que no tienen sus hijos colegio porque no van a entrar el curso que viene. Solamente serán algunos privilegiados porque tendrán acceso, porque son personas solventes, a que les den ayudas en los bancos, puesto que estos dispondrán del dinero que el gobierno les dé. Soy abuela, por eso estoy aquí, y algunas veces me veo obligada a ayudar a mis hijos, a ayudar a mis nietos, porque ya algunos son mayores. El otro día uno de ellos me decía, ya se me han roto las zapatillas. Digo, espérate, cariño, a que cobre el día 25. El col·lectiu de iaioflautes ha tingut el suport de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que venien també d'haver fet una protesta davant del Banco Santander. L'acció dels iaioflautes d'avui ha estat simultània a tota Espanya.